Hola, sóc el Gerard Ruiz, l'actor d'Èxit 21 i avui entrevistaré l'actor jove, el Pere Vallvidrera. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, Gerard? Bé, quan et vas decidir ser actor? Doncs em vaig decidir quan tenia uns 12-13 anys. Vaig fer un curset d'estiu a una escola de Barcelona, la Nancy Tuñón, i em va encantar, a base de fer improvisacions i tot, i ser altres persones que no eren jo. I suposo que ho devia fer bastant malament, però m'ho passava superbé. I a partir de llavors vaig saber que, que és el que m'agradava fer. Eh, I què és el que més t'agrada de la teva professió? Doncs jo crec que és el fet d'emocionar-me, és a dir, de fer que una cosa sigui real, és a dir, una escena, una situació sigui real, perquè m'arribi i m'emocioni, i si emociono els altres, jo crec que és el millor que pot passar, és a dir, el fet, no ho sé, per exemple, d'una escena d'amor amb una altra persona, que en realitat no estàs enamorat, però que quan estàs fent en aquesta escena, de cop pots arribar a sentir, no? que hi ha una connexió i que la gent s'ho creu. I això jo crec que és molt guai, és crear realitats. Això Eh, m'agrada molt. I què vas aprendre a la Nancy Tuñón? Bueno, clar, realment, bueno, després de la Nancy vaig estar un any a l'Eoli, després he estat 5 anys a la Laura Jou i he estat 2 anys al Col·legi del Teatre també, i llavors anar passant per llocs, doncs al final jo crec que bueno, vas aprenent com molts enfocaments diferents del que és una mateixa cosa, que al final és actuar. I, i és veritat que hi ha moltes maneres de veure-ho, llavors també costa com fer-se una idea de com fer la teva professió quan hi ha tants mètodes diferents o tantes tècniques, i a vegades l'objectiu no és sempre el mateix. És a dir, hi ha professors que t'ensenyaran que l'objectiu és emocionar-te tu i que, per tant, el que has d'estar és el més lliure possible a nivell emocional i psicològic. Hi ha professors que et diran que el més important és que arribi en el públic i que arribi una cosa molt clara, i el cos és un motor molt important. Llavors, hi ha alguns que ho treballaran des de fora. Hi ha moltes maneres. Però bueno, jo crec que el que he après és trobar la meva manera de resoldre les escenes. És a dir, si se'm planteja doncs, això, una escena, un personatge concret, ja sé com em col·locaré jo físicament per resoldre el que em demani el director. O Suposo que sigui, no és una cosa, un mètode concret, però no sé, o alguna sigui cosa que és així. com fer el personatge, no? Sí, exacte. I suposo que no és una manera concreta, no? Vull dir, potser és una barreja de moltes coses que he anat veient i que instintivament doncs van sortint, i coses que m'han funcionat més o coses que no. Per exemple, la música crec que m'ajuda molt a col·locar-me en un personatge, per exemple, no sé. I també vas treballar amb el Joel Joan, no? Bueno, a Sí, Teatre Nacional, no? sí, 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 Eh, sí, a Frankenstein. ah, I que, bueno, quina experiència és treballar amb ells. Sí. Bé, doncs, clar, jo és la primera cosa així més de gran format que feia. Vaig fer un càsting i em van agafar i bueno, va ser tot una sorpresa en aquell moment, i estava molt content de poder estar a la Sala Gran del Teatre Nacional. L'únic que també em feia bastanta por perquè, clar, no sé si són 900 persones de públic, llavors hi havia el Joel Joan, l'Àngel Llàcer, l'Albert Triola, el Lluís Marco, la Magda Puig, i que són actors que són coneguts i que tenen molt de recorregut, i clar, feia impressió. I la directora, la Carme Portacelli, també era una persona important, i clar, arribes allà i t'has d'apanyar les coses, no? Vull dir, has de trobar la manera. I sí que és veritat, el Joel Joan imposa perquè és un home molt, molt gros, i vull dir, té molta força, i ell feia de monstre, no? I hi havia una escena que
que m'havia de matar, perquè jo era el germà petit del Duc Frankenstein i el monstre el mata. I clar, hi havia un moment que deia, ostres, a veure si em matarà de veritat, però no, realment ho feia amb molt de compte i sempre va ser molt, molt amable amb mi i això li agraeixo molt, vull dir, molt considerat. O sigui que va ser una experiència molt xula, no? Sí, no et negaré que vaig passar molts nervis i va haver-hi assajos que ho vaig passar malament perquè em sentia una mica insegur, però després ja quan vaig anar-li agafant el truc sí que ho vaig poder gaudir. Vam fer moltes funcions, vam fer unes 60 funcions i llavors va ser guai anar cada dia allà i no sé, era molt xulo, la veritat, vaig aprendre molt. I com és treballar amb l'equip de Maldis Sapere-Aude? És un equip que no és nou, que ja han fet, de fet, amb aquesta última ja han fet 5 temporades de Merlí, vull dir, són 5 anys, sí, 5 o 6 anys que es coneixen tots i que treballen molt bé. És un equip superhumà i des de tècnics, direcció, producció, els actors, tothom és com una família, un equip i tot és molt, molt horitzontal, és a dir, no hi ha una sensació molt de jerarquia, és a dir, tothom té una mica el seu espai, tothom se sent molt respectat i això crec que és molt guai en un equip i jo és com ho he viscut. Clar, jo també de nivell de càmera he après moltíssim de treballar davant d'una càmera perquè és una tècnica molt concreta també, no és com el teatre. I llavors el fet d'estar tan tranquil... No? Clar, és molt diferent, el que et demana és molt diferent, l'expressió facial, a la mínima que fas una cosa, a càmera es nota moltíssim. I en teatre al revés, has d'eixamplar-ho moltíssim. I el fet de tenir un equip que és molt, molt, molt amable i molt acollidor, doncs t'ajuda molt a aprendre, i et dona molt la calma per fer les coses bé. Així que molt content. I tens alguna anècdota que puguis explicar de rodatge o...? Ara mateix no tinc cap rodatge pendent. Sí que tinc algun projecte teatral. Volia dir de Merlí, perdó. Si tens alguna anècdota quan... Anècdota, perdó, pensava que és algun projecte. Anècdotes, sí, és que sí, n'hi ha diverses, n'hi ha bastantes. A veure, una d'aquest rodatge, d'aquesta última temporada, estàvem rodant una seqüència amb el Carlos, que estàvem a fora de la universitat, creuant un carrer, allà a plaça Universitat. I just estàvem a punt de rodar, de cop veiem un home que entra corrent a dins de la universitat, on estaven rodant. Hi ha el combo, el director i totes les pantalles. De cop entra un home corrent allà i tot un seguit de gent que el persegueix. I resulta ser que era un lladre que s'estava escapant de la policia i que havia entrat a la universitat i van començar a entrar policies, cotxes de la poli, el van atonyinar i el van detenir, es va interrompre tot. Hi va haver-hi un pollastre amb el jefe de la universitat que es va enfadar molt amb la policia perquè van entrar armats a detenir aquell home i no es pot entrar amb armes a una universitat, es veu. I llavors va haver-hi tot un tema de denúncies, un merder, però clar, va ser com una pel·li. Realment va entrar el lladre allà al costat del director i va ser molt curiós. Aquestes coses sempre passen així. Així, per sorpresa, sí. I el teu personatge, el Vident? Que si m'agrada? Bueno, què és el que més t'agrada i si t'assembles o no? Bueno, jo crec que una de les coses que m'agrada del Biel és que conserva una part molt pura, molt innocent del que és les emocions o la manera d'entendre les coses que li passen a un mateix. I sí que és veritat que representa molt bé, jo crec, el canvi entre el que és un nen i un adult i que això passa a la universitat. Arriba allà amb un esquema molt clar de com han de ser les coses i que és més propi d'un nen, no? Que té molt clares les coses, però mica en mica va veient que no tot és tan clar, ni tan net, ni tan pur. I llavors, a vegades,
d'això va aprenent. I jo crec que el bo del Biel és que com que té una base tan innocent, és molt interessant veure com va creixent, perquè Ah, vull dir, no li queda altra. com va creixent el personatge, no? Sí. Exacte, com s'adapta a les situacions noves que es va trobant, perquè, clar, no tot surt com li agradaria, i ni el tema d'estudis, ni l'amor, ni res, i llavors però sempre té una capacitat d'aixecar-se i seguir endavant, que això ho admiro molt del Biel, realment. M'agrada molt d'ell. I què t'agrada més fer? Televisió o teatre? Bueno, és que són llenguatges, jo crec, molt diferents. Llavors, m'agraden les dues coses i no deixa de ser part de la feina. El que sí que suposo que les classes de teatre, bueno, les classes d'interpretació que he anat fent durant la vida, sí que la, diguéssim que el que t'ensenyen és més enfocat al teatre a nivell de corporal, físic, de poder projectar la veu, tot. I la veritat és que va molt bé pel teatre això. Amb el cine pot ser que quedi tot molt gran, però llavors la feina que s'ha de fer és reduir, vull dir, és contenir el que ja tens. Però a mi el teatre em dona coses que em semblen meravelloses. El fet d'estar allà amb el públic, que és el que surt en el moment, és tot molt, molt directe. Això m'agrada del teatre. Ah, també. I tindria d'haver més teatre amb gent en situació de discapacitat? El què, perdó? Ah, bueno, que si la gent amb situació de discapacitat pot fer teatre, sí. Ah, home, clar que sí. Bueno, m'ho preguntes. Home, jo crec que sí, i tant, i tant. Que pot fer teatre. Tu fas teatre, de fet? O Ah, bueno, canto. cantes? Sí, bueno, vaig al Memory, no sé si et sona. Oh, i tant, oh, i tant. De fet, una de les actrius de la sèrie, la Clàudia, va allà al Memory, està allà. Ah, ah. Pues Sí, vaig sí, tant i tant. a cantar. Que Bueno, guai, que guai. i això. Pues sí, vinga, m'agradaria molt saber cantar. Bé. I, i tindràs algun projecte aviat o... Bé, tinc un parell de projectes teatrals de cara al febrer i que començaria a assajar doncs això, al desembre o al gener, i que a veure si es podran fer, perquè clar, ara està tot una mica tancat, Ah, però sí, la idea és aquesta. pues molta merda, aviam si... Gràcies. No en tinc ganes, en tinc moltes ganes. I per acabar, què n'opines de la revista Èxit 21? Ah, bé, doncs m'agrada molt, la veritat. Crec que és una iniciativa que, bueno, que mostra una visió determinada de les coses. Jo crec que és molt, molt enriquidor quan veus que hi ha moltes maneres de veure el món i és una manera més de veure-ho, com podria ser, no? La de Merlí et dona una visió del món, tu en dones una altra i estic molt d'acord. Així que, bueno, que endavant, vull dir, molta merda també amb el projecte, amb la revista i ja ho saps, aquí estem. Pues moltes gràcies per fer l'entrevista. A tu.